gent necessitat ja està fa. Estem rescatats, com diuen. Estem rescatats i no s'han rescatat. No s'han rescatat. I vosaltres també no s'han rescatat. Ja el dia de demà no tindríem ja ni vota. Ja penseu, no tindríem ni vota. Sí, home. Ni podem pagar l'educació dels fills. I si no cobreu la cara, vosaltres tenia la cara de tenir el poble. Ens paguem nosaltres. Vosaltres tenia la cara de tenir el poble. Que peligros. No, que a dins. A dins sí, que són peligros. Allà sí, que els trauran a la vida, a vosaltres, a nosaltres. Perquè allà no els trauran la vida, a vosaltres, a nosaltres. Doneu compte d'on estem vosaltres i d'on estem nosaltres. És que verdaderament, verdaderament, no entendeu. I encara que cobreixeu la cara, i nosaltres no. Perquè no tenim per què. No tenim per què. La Irene Rigau i l'Artur Mas i el Fari Puig i tota aquesta penya que se donin compte de lo que era, lo que són i lo que passava. Quina pena, quan els dies que també aniran a l'escola, o no, aniran a l'escola també, o no. Abre la porta de Déu, abre la porta de Déu. A quina escola la porta de Déu? Teniu que ensenyar un altre principi, un altre principi. I el vostre cap, encara que funcioni, el vostre cap té de funcionar d'una altra forma. Hemos llegado a la